Aquesta passada matinada de dilluns, l'estand de la plaça de l'Ajuntament patia per quarta vegada un robatori al seu establiment. L'últim va ser el passat mes de juny, quan un cotxe es va enclastar a la persiana del comerç per forçar-la i robar nombroses caixes de tabac i diners. Aquesta vegada van tallar la persiana per poder accedir-hi, però per sort, un cop dins només es van endur els diners que hi havia a la caixa perquè la porta del magatzem estava protegida per una persiana de ferro que els propietaris van col·locar després del tercer robatori. En totes les ocasions, els lladres van actuar de nit i concretament entorn a les 4 de la matinada. Aquest matí, els propietaris de l'estanc es mostraven perplexos al veure que havien patit un altre robatori, mentre intentaven tornar a la normalitat venent els productes, encara que fos fent viatges entre la botiga i el portal.